la busca, entra Zambo, aquí se remata, la salva Zambo, aquí, gol, gol, de Paquito Alcácer. Villarreal marca Paquito. Gol del Chiqué de Villarreal, gol del Chiqué de Villarreal, gol de Pau Torres, la pega Santiago Cazorla, que tiene un guan en la camadreta, la mare que el Báquina pilota, le ha ficat al cabe del chiquillo. Tots en peu, Bruno Soriano, Lledó, d'Artana, 3 anys, 3, esperant a tornar al futbol, 3, i ahí està. Tots en peu, 3 anys després, Bruno Soriano Lledó d'Artana torna al futbol, torna a jugar a l'hoquei més li agrada. Bruno torna on tenia d'estar de fa molt de temps.